Portem mitja vida junts i saps una cosa? Oh, oh, oh. El dia més feliç de la meva vida. Si el dia més feliç de la teva vida és el dia del teu casament, vol dir que la teva vida és una merda. Perquè veure, has de ser molt infeliç, eh? Per què? Perquè el dia més feliç de la teva vida sigui el dia que veus la teva àvia borratxa. I el teu tio callant-lo quan no cans trai. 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 Santi, portem mitja vida junts i saps una cosa? No he estat feliç. Tasta el formatge. No tinc gana. Hòstia puta, Marga, com pot ser que no tinguis gana? És el càtering del nostre casament, collons.